Memetes del Moderneo és una conta de memes que treballa amb temes normals i corrents, amb els que es pot empatitzar fàcilment. Fa reflexions aplicables sobretot a dones i persones no binàries a través de les quals convida l'anàlisi d'actituds i comportaments propis. A més, utilitza com a recurs gràfic la idea de feminitat i els seus estereotips gràfics corresponents, justament amb tendències actuals, creant imatges amb el focus posat en el text que llencen un missatge clar. Començo amb la primera pregunta. Sí. En referència a la no binarietat i la representació, jugues habitualment a videojocs o participes en comunitats online? I si és així, com a persona no binària, com veus les opcions de customització dels avatars i cossos digitals en general? A veure, Club Penguin, de puta mare, no? Però no soc jugar a moltíssims videojocs online, o sigui, jugo més a aventures gràfiques i tal, que solen tenir personatges que no et pots customitzar gaire. Aleshores, no et sabria dir moltíssim sobre aquest aspecte. Sí que cada cop hi ha més personatges més queers, en plan, però a tots llocs, no només als videojocs, sinó a totes les sèries, i bueno, és normal que el que passa en un tros de mídia, diguem-ne, en plan, en un mitjà audiovisual, passi en els altres, no? En plan, doncs, de la tele o dels llibres o de les novel·les i els còmics, doncs passi als videojocs, per exemple, i bueno, crec que cada cop el gènere s'està veient de manera més diluïda en aquest sentit i ja no hi ha tantes coses de nois i tantes coses de noies. Aleshores, bueno, guai. No sé, els Mis, per exemple, de la Wii, que allò sí, bueno, no és online, però bueno, tu pots, com es diu, customitzar i tal, es poden fer coses molt neutres de manera molt fàcil i, bueno, com les persones no binàries tampoc tenim una forma, en plan, un look tot homogeni, doncs jo crec que cadascú es farà a si mateix o es farà una persona, o sigui, un personatge Envy d'alguna manera totalment diferent i, bueno, com no és una cosa homogènia, no puc tampoc dir en plan, oh, sí, em sembla genial o, oh, està fatal. Però, bueno. Vale. Sí, jo entenc que cada vegada més en videojocs i tal, sobretot en els quals la customització del personatge té un pes molt important, com per exemple els Sims, Ah, sí. obligatòriament trobo que s'han d'actualitzar en aquest tema. O sigui, per mi no hi ha l'opció no fer-ho, és o ho fas, perquè és un debat que avui en dia existeix i que s'està tenint. Sí, sí, sí. Llavors jo crec que pues això, que s'ha d'adaptar i que eventualment suposo que arribarà a tots els àmbits i a tots els tipus de videojocs, encara que la customització del personatge no sigui la part més important. Tot i això, crec que tenim un llarg camí encara per recórrer amb aquest aspecte. Però, clar, no només en els videojocs, sinó a nivell social i a nivell de tots els nivells amb aquest aspecte, realment. Però, bueno, jo crec que respecte a fa 5 anys les coses han millorat molt i espero que d'aquí 5 anys hagin millorat encara més. Així que tinc esperances i tal en què, bueno, tots puguem tenir una comunitat online i disfrutar els nostres jocs sense estar pensant tota l'estona en plan, jolín, perquè m'he hagut de fer aquest personatge si no sóc jo, si no em representa, si només fa que donar-me disfòria. Trobes a internet espais segurs? I en el cas de que no sigui així, t'has plantejat alguna vegada com seria per tu un espai segur a internet? Espais segurs és que és una cosa tan fràgil, diguem-ne, perquè a la mínima, o sigui, penses que estàs en un grup de gent que coneixes i en la que confies no sé què, no sé quanto, i de cop pot sortir que algú doncs, ha abusat d'algú altre o que algú és una TERF i tal, i això ha passat en el rotllo memero, ha passat molts cops. O sigui, cada cop els grups amb els que ens fem les persones que fem memes i tal són cada cop més petits i és una mica un rotllo, perquè no saps després qui pot dir alguna que et fereixi o que tal. I un espai segur, hi ha una altra noia que és superguai que es diu Condonet3, en plan el seu arroba,
és així, que ha fet un espai que crec que és el més semblant a un espai segur que he vist a internet, que és una comunitat de noies i... Bueno, no hi participo, així que no sé com dir-t'ho. Si m'equivoco en alguna cosa, doncs perdó a tothom involucrat, però el que tinc entès és una comunitat de noies, artistes, noies i persones no binàries, que comparteixen la seva feina en un drive i bueno, l'ensenyen, no? I estan allà i conviuen Sí, conviuen bueno, es veuen els treballs les unes de les altres i de vegades fan Zoom calls i tal. I crec que això és molt xulo. No he tingut temps per posar-m'hi, però realment m'agradaria veure què tal. I crec que els hi va bastant bé. Ho han fet la Comilet i una altra noia que ara mateix no me'n recordo del seu arroba. Però bueno, crec que allò és el més semblant a una comunitat segura i a un espai segur que he vist aquí a internet, almenys per on em moc jo. Que guai, no coneixia el projecte. Ho miraré quan acabem l'entrevista. Sí, es diu Jardín de les Delícies. És molt xulo, jo tinc molta curiositat per veure com va, però com ja he dit, és que tinc poc temps de fer les coses i això. Però bueno, sí, realment em sembla molt interessant i tinc ganes de trobar una mica de temps i això. I a més això, mola molt que facin trucades i que parlin entre elles i tal. Em sembla molt, molt xulo. Per conclusions que he estat traient parlant amb altres persones, considero que el començament de l'espai segur o de l'espai digital segur està totalment a les nostres mans i es farà a base de nosaltres posar les nostres normes, reclamar el nostre propi espai a internet i fer les coses que nosaltres volem fer. O sigui, tu amb la teva compte de memes, jo amb el meu programa, cada un és com que crea la seva parcel·lita, no? El seu jardí. I és com, jo et convido aquí, si vols, parlem, passem una bona estona. Sí, I per mi això és com la definició d'espai segur. És molt maco i em sembla super, super xulo, en plan, que facis aquest programa i la gent a qui convides i el tema dels que parleu em semblen superinteressants, Molt guais. Passem a la tercera pregunta, ¿vale? Reps molts comentaris d'homes assumint que ets una pedante, no sé com es diu en català. Arrogant? Sí. Podríem dir arrogant? Joder, doncs moltíssims, però és que realment, o sigui, és algo en el que he estat reflexionant. No només a internet, o sigui, vagi a on vagi, sempre hi ha senyors que em volen, no sé, ensenyar alguna cosa. És que no sé per què han de ser tan paternalistes amb mi. No sé si és perquè em veuen com una noia, perquè només veuen una noia i no veuen tot el que jo sé de les meves coses, diguem-ne. No, és que no ho entenc, però sí, és constant, o sigui, és un... I bueno, això, si tens una opinió feta a tu, doncs ets una pujadeta de to i tal i qual. O sigui, no sé, de vegades em venen senyors i xavals a dir doncs la seva... Bueno, no la seva opinió, sinó... No sé, és que les seves mogudes, tio, és que ja no és ni la seva opinió. O sigui, jo dic una cosa que a mi em sembla i ells em venen a parlar, doncs, no sé, d'altres temes molts cops, o sigui, en plan, i què penses d'això? I és com, senyor, no l'he convidat i m'és igual el que m'hagi de dir sobre això. I quan els dius que no t'interessa el que t'hagin de dir, hòstia, la lien, I bueno, és un rotllazo haver de lidiar amb això. O sigui, m'agradaria poder aquests comentaris, els missatges i tot això, treure'ls i també treure de la meva vida real, perquè és que estic farteta ja, o sigui, no puc més. Però bueno. Mira, jo això ho parlava amb Colomala, suposo que saps qui és Colomala. Sí. Ho parlava amb ella l'altre dia sobre com el perfil de persona que porta una compte de memes, com podria ser Colomala, per exemple, que és una noia o, en el cas que fos una persona que es llegeix com a noia també,
s'ha creat com una espècie de fetitxe per part dels homes al voltant d'aquesta figura de dona intel·lectual, dona empoderada, entre comilles, pel seu coneixement, que és com, realment, sembla que l'opinió els importi una merda i l'únic que volen és com satisfer com aquest morbo de generar un debat, no? De debatre amb una dona intel·lectual poderosa, Sí. però no tan intel·lectual com perquè superi el seu intel·lecte. Sí, i això ho veig molt malament, però ja només el tema de que et vinguin a debatre quan tu... És que no els has convidat, no tens cap mena d'interès ni amb ells, ni en el que t'hagin de dir, ni tal. O sigui, tu estàs tranquil i això em sembla que altres tios no els hi fan, eh? O sigui, no sé, crec que només els hi fan a ties i per internet és molt fàcil, en plan, haver de retar algú a parlar d'aquestes... Bueno, és que no d'aquestes coses, sinó de movides en general, tio, no sé. És que des de... Sí, jo també crec que és una cosa que només afecta a les comptes de memes que... Bueno, anem a posar-li, entre comilles, com diu Humphrey Wifi, memes de xiques, no? Memes de xiques, sí, sí, és el término acuñado. Sí, sí, pues és una cosa que crec que només han d'afrontar les comptes de memes de xiques. Els altres companys que fan memes en plan de nois i tal, és que no els hi venen amb aquests aires i no els hi venen amb aquesta agressivitat molts cops. És que no ho entenc, això també, saps? Però a mi, o sigui, hi ha gent que ja passa, en plan, algú els hi ve així, en plan, a debatre, i de vegades només debatre, en plan, que ells no estan ni d'acord amb el que estan defenent, saps? És només jugar a ser el abogado del diablo, saps? I és una mica cansino. I hi ha gent que això ho bloqueja ja, en plan, ve algú així i ja ho bloqueja o li fa soft block, en plan, que el treu dels seguidors o alguna cosa, però jo sóc incapaç, tio, no sé, no... Jo prefereixo dir-li, tio, el que estàs fent no està bé. Jo no crec que serveixi de gaire, personalment, i no crec que aquestes persones canviïn la seva conducta, però tu també, igual que ells estan en el seu dret d'invair el teu espai amb agressivitat, quan ningú els ha convidat, tu també estàs en el teu dret de dir-li, gilipolles. Sí, és que és el que penso al final, perquè, colin, o sigui, és això, venen en el meu espai i tal, i quan els dic, és el que parlàvem abans, que quan els dic no m'interessa el que m'hagis de dir o tal, s'enfaden perquè dret d'expressió i tal, i és que realment no m'interessa, o sigui, és el meu compte, parlo del que jo vull i ja està. És que una mica, en conseqüència de la tercera pregunta i de tot això que hem estat parlant ara, l'última pregunta és si consideres que se't posa a tu contínuament en una posició d'haver de donar explicacions per ser una persona no binària que té una conta de memes amb opinions que molesten els homes cis-hetero blancs normalment. Sí, o sigui, és donar opinions tota l'estona, o sigui, és com d'on has tret aquesta opinió tot el rato, és perpetu. I de vegades, jolín, o sigui, és com, no sé, posar en dubte tot el que jo penso, tot el que dic, no sé, fins a cert punt, crec que a l'altra gent no li fan contínuament, tan contínuament. O sigui, és quasi bé una mena d'assetjament i és una mica cansat. És molt cansat, realment, perquè has d'estar això, donant explicacions i quan dic això em refereixo a això i a això. I si no els hi vols explicar, perquè són cop, si no els hi vols explicar de què estàs parlant, també et diuen que ets una maleducada, que tal, que qual. Doncs mira, jo ja, la veritat, passo i si vull explicar de què estic parlant, ho explico, i si no, doncs no. És que quasi com si la teva obligació, com si tinguessis algun tipus d'obligació de satisfer les seves inquietuds. És que tampoc acabo d'entendre molt bé quina és la finalitat última de demanar explicacions contínuament. Imagino que la humiliació al final. Sí, és que, tot i que ells, jo crec que molts cops no ho saben que ho fan per humiliar, saps? En plan, ells viuen així. Aleshores, no sé si és inclús més trist, saps? Però sí, jo crec que el descens final és, no sé, una mena de... Sí, com d'humiliació, de fer-te de menys, no sé, no? És una mica estrany. A més, no sé per què volen les meves explicacions, saps? O sigui, jo al final sóc algú d'internet que ni les va ni les viene, saps? Aleshores,
no sé per què no agafen aquest post i li ensenyen a algun amic seu o tal i li diuen, ei, tu per què creus que aquesta persona ha dit això? Què en penses? Perquè és el que faig jo al final. No li vaig allà a tots els posts que no entenc o amb els que no estic d'acord a dir-li, ei, el que has dit o el que has fet, per què ho creus així, tal i qual. És com, no sé, aquesta persona ja tindrà les seves opinions i ja les tindrà formades, saps? O sigui, no sé. Clar, però tu, entre comilles, ets com la culpable d'emetre un missatge que fa que totes les seves... O sigui, tot el que aquesta persona sabia i pues imagino que la seva filosofia de vida i coses que van implícites com en la seva naturalesa del machisme i tal, pues fa com que tambaleen aquestes coses, no? Perquè moltes vegades un paper molt important jo crec que tenen les comptes de memes com les que pots portar a tu o Color Mala, per exemple, és que emeten un missatge que moltes vegades no volem sentir ni volem llegir perquè és un missatge negatiu que et diu, mira, aquesta cosa malament passa i has de fer una anàlisi per saber per què passa. Sí, però és estrany que només vinguin els tios a dir això, saps? Perquè de vegades, o sigui, tant la Color Mala, per exemple, com jo, com les Kafkahuetes i tal, diem, o sigui, fem anàlisi sobre comportaments que tenim més aviat noies i persones no binàries i no en venen noies a dir esto lo haces mal o por qué dices esto, no sé què, no sé quanto. O sigui, la majoria de missatges o comentaris que rebo d'aquest tipus de publicacions és ostres, mai ho havia pensat així, o ai, jo no ho visc així, però entenc el teu punt de vista, coses per l'estil, o si no, es callen, tio, és que si no ho entens, doncs et calles, i si no t'agrada, et deixes de seguir la pàgina i ja està. Però els tios, no sé si... És que no sé, i molts ni em segueixen, o sigui, molts és que ho han vist compartits a les històries de les seves amigues o alguna cosa, i han de venir a demanar-me explicacions a mi, i a mi, doncs, ja et dic, ni fa ni fu, saps? O sigui, Sí, jo no tinc... totalment. Jo no els dic res. I ells pensen que realment pensen que sí. Imagino que són una sèrie de conductes de base totalment machista en el que sempre han de tenir raó i la dona està com en una posició de fragilitat i de vulnerabilitat. Dic la dona entre comilles perquè en aquest cas imagino que et llegeixen com una dona, o no sé si tens posat NB No, a l'avió de la compta. no, perquè realment, o sigui, és algo que com tinc una presentació hiperfemenina, saps? Perquè primer és molt més segur i Sí, perquè totalment. ja em sento còmode, diguem-ne, en plan, amb una presentació hiperfemenina, perquè segueix sent juguetón, no? En plan, hi ha gent que juga amb el gènere cap al centre, al ser gènere i tal, doncs a mi m'agrada jugar cap als extrems, no? Doncs a mi no em molesta que em llegeixin com a dona, perquè faig la meva vida com a dona totalment. Això és una cosa més que si bé... O sigui, és molt més personal i que no faig vida, saps? Així, o sigui, no afecta les meves àrees de la vida. Em va afectar durant un temps perquè em provocava certa angoixa, saps? En plan de, ui, què estic pensant o què tal, però realment ara ja que ho tinc clar, doncs, el meu gènere tal qual, doncs, no m'afecta gaire ja. Aleshores, com faig vida molt de dona, no... Això, imagino que pel fet de que se't llegeix com una dona per la manera de comunicar-te que tens, també, i com tu mateix has dit de forma voluntària, com tu generes aquests memes i tal, jo crec que per aquest perfil de persona que és un tio enfadat normalment, és un caramelito, saps? Sí, no sé... Anem a ficar-nos amb les noies que tenen opinions i quan més vulnerable o més fràgil o més estereotips de la feminitat utilitzi, millor. Sí, és com que, o sigui, perquè utilitzo molta cosa molt femenina, no puc tenir ni un discurs radical, no en el rotllo rat femè, sinó en plan, un discurs radical de si això està malament i si ho continues fent ets una mala persona, saps? Creuen que com, no, o sigui, és a la conclusió a la que he arribat, creuen que com tinc un codi molt femení, aquestes opinions no fan per mi, no? No sé.
si digués vamos a jugar a Animal Crossing Ubu, potser no es ficarien tant amb mi, però com estic tot el rato dient en plan potser si totes les teves ex estan boges, potser el que les tornes boja ets tu, doncs tal. Bueno, En conclusió, és que als seus ulls el que hauríem d'estar fent és dir Animal Crossing Ubu. I quan sí, una conducta surt d'aquesta norma en general o d'aquesta expectativa del que haurien de fer les noies a internet, llavors és com que es destrueix la seva no sé, circuito sí, neuronal. sí, jo crec que els hi dona un algo, en plan, què està fent, saps? Que després dius Animal Crossing Ubu i dius després m'agrada jugar al Fornite i també és estrany, o sigui, no tal. Però jo crec que el missatge polític o el missatge activista, entre cometes, perquè bueno, el que faig jo no crec que es pugui considerar activisme en cap moment, però això, un discurs més radical, revestit de rosa i de xiques mones de l'anime, doncs potser no els hi acaba d'encaixar, perquè el que esperen potser és dir això, Animal Crossing Ubu. I crec que els hi feia jo més gràcia quan al principi parlava d'altres coses i ara que parlo d'ells no els hi faig molta gràcia. Segurament així sigui, ja et dic. O sigui, aquests patrons i aquestes situacions que viviu les contes d'aquest tipus li passa a tothom, perquè he parlat ja amb diverses noies o persones no binàries que porten contes de memes i sempre és la mateixa història, haver de donar contínuament explicacions. Inclús jo a vegades he de donar explicacions quan poso... Perquè jo últimament doncs, estic expressant la meva opinió, sobretot a Twitter i tal, d'una manera doncs, molt contundent, no? Sí. Pues, el que penso ho poso i punto. I tinc com els MDs a vegades de tant en tant. Hola, ¿me puedes explicar esto que has puesto aquí? No. Sí. Ho busques al Google, a mi què me cuentas? Clar, o sigui, si no entens una paraula, ves i la googleges. I jo, mira, per sort, crec, no sé el tipus de contingut que posa a Twitter, però almenys jo no poso contingut tremendament complexa. En canvi, això, persones com Kafkahuetes posen contingut de molta teoria política, molt més, com es diu, acadèmic en cert sentit, bueno, la Condonet també, i bueno, ells sí que tenen els DMs patats de gent en plan, explícame esto, explícame lo otro, però en plan demanant, i bueno, ja sabem qui són aquesta gent, són paus. Sí, demandante, a més, amb una actitud com d'exigència, no? En plan, m'ho Sí, expliques i m'ho expliques ja. sí, i això m'ho deus perquè jo no ho he entès, i és com si no ho has entès, doncs agafa a Google o et llegeix els manifestos que et faci falta i ja està, però elles no tenen cap mena d'obligació d'explicar-te res. Res. Hi ha una cosa molt interessant que fa Feminismo en 8 bits, no sé si saps quina conta és. Sí, és tope de maca la Laura. Pues el seu Drive, amb tota la informació que utilitza, el té posat a la bio de la conta i cada vegada que algú li diu alguna cosa, pues els envia a llegir. Sí. I crec que això és, bueno, chef's kiss. Chef's kiss, sí. Kafkahuetes, ja et dic, també posa a les històries en plan, ei, m'he llegit, bueno, aquest meme està basat en això que m'he llegit. I et penja allà, doncs, els manifestos o les coses que s'han llegit últimament i que l'han inspirat per fer aquella publicació i tal. Si no entens alguna de la publicació, agafes i t'ho llegeixes. I bueno, al final, si ets prou capaç de que algú t'ho expliqui i entendre-ho, ets prou capaç de tu, per al teu propi peu, agafar i llegir-t'ho. Crec. O sigui, no estic intentant ser ni classista, ni capacitista, ni res d'això, perquè és l'últim que vull, no? I sé que de vegades mandar a llegir a la gent és una mica complicat en aquest sentit, no? Però jo crec que això, si tu tens interès en un tema i tal, és molt millor agafar, tu llegeixes amb calma, no fa falta que ho llegeixis
al moment, saps? Però tu llegeixes en calma, tal, la persona ja està fent prou esforç dient-te quins recursos pots agafar, saps? En plan, pots llegir d'aquí, pots llegir d'allà, saps? O mira aquest article de Google. Doncs, no sé, crec que sí, que si t'interessa un tema i si tens dubtes reals, que no vols una discussió, saps? Sinó que vols aclarir un dubte sobre un concepte, el millor és agafar aquest concepte, estudiar-lo i llegir-lo i tot i que tardis un parell de setmanes i tal, en posar-te inclús, si tens interès, jo crec que el temps no importa. Moltes gràcies per la paciència. No, moltes gràcies a tu per la paciència.